Mondragón i la cultura. Parlar de cultura a Mondragón és parlar de dinàmiques tan populars com institucionals. Mondragón és un poble viu culturalment. Viu perquè disposa d'una ciutadania inquieta i desitjosa de coneixement i la seva divulgació. Perquè es generen una gran quantitat d'accions culturals durant tot l'any. Perquè disposa dels mitjans i infraestructures adequats per omplir una variada oferta. Des de la dinàmica popular, ens n'hem de fer ressò del gran nombre d'associacions culturals de tota índole que despleguen les seves activitats, tot portant-les al carrer i acostant-se així a les persones. Des de grups de dansa tradicional basca i folclora, passant per iniciatives científiques, històriques, relacionades amb la dona, l'artesania, el teatre, l'euskara, l'educació, la joventut, la muntanya, l'esport o la música. Fins a associacions culturals d'altres comunitats. El resultat és que a Mondragón la cultura popular està present en el treball diari d'aquestes associacions i això comporta una multitud d'actes que se celebren tant en espais oberts com en els magnífics escenaris dels que la vila disposa. Però tot aquest corrent cultural es sustenta en gran mesura amb el decidit suport institucional que rep. Una consolidada trajectòria de promoció de la cultura popular des de la direcció municipal que va acompanyada d'espais per al seu desenvolupament. Entre aquests, podem destacar Culturate, la Casa de Cultura de Mondragón. Es tracta d'un espai multifuncional i polivalent situat al centre de la vila. Compta amb biblioteques, sales per a exposicions, auditori i zones destinades a les noves tecnologies. També cal subratllar el Teatre Municipal Amaya. Es tracta d'una construcció amb un entramat modern i un aforament de gairebé 800 persones. En aquest espai es representen nombroses actuacions, arts escèniques, música i audiovisuals, que tenen el seu origen tant en la vila com fora d'ella. A aquests recintes interiors hem de sumar els espais condicionats a l'aire lliure. Sobretot cal destacar el del Parc de Monterrón. En aquest preciós auditori, envoltat de natura i amb vistes a la part vella de la vila, se celebren, sobretot en els mesos d'estiu, actuacions de tota índole que fan les delícies dels espectadors. Així mateix, Mondragón és escenari de festivals itinerants com Mundomira, expressió de la diversitat cultural del món i del prestigiós certamen d'acordió de caràcter internacional. El moviment juvenil a Mondragón té la seva representació en el Gazteche, que genera un bon nombre d'actuacions setmanals. També hem d'afegir l'oferta esportiva, instal·lacions de qualitat que donen cobertura tant als nombrosos clubs com a l'activitat esportiva de particulars. Però, a més, a Mondragón hi ha tota una programació cultural anual que abasta les més diverses disciplines i que es posa a l'abast dels ciutadans i visitants de manera factible.